Jo crec que aquí el que ha passat ha sigut una conjunció de diverses coses. Si bé és cert que el Barça no ho ha fet bé, perquè com parlàvem abans també de la mà negra, poden haver moltes mans negres, però si el Barça hagués fet les coses com les tindria que haver fet, segurament la FIFA no ens hauria sancionat. Jo crec que també l'actitud del president Bartomeu de quan Josep Blatter volia parlar amb ell i no es presenta, i aquesta prepotència, jo crec que ho han portat tot el malament que es pot portar. Jo crec que el Barça té que tindre unes relacions exquisites en tots els cents del futbol i sobretot amb la FIFA, que és la mare de tot això del futbol. Jo crec que el Barça ho ha fet del tot malament. El senyor Bartomeu, president Bartomeu, quan va passar tot això era vicepresident esportiu, ara és el president. Jo crec que el responsable sempre és el president d'una entitat. Jo a la meva empresa, si un treballador, l'últim treballador de la companyia s'equivoca, al final el responsable sóc jo com a director general o com CEO de la companyia. Jo crec que la responsabilitat sempre és de la directiva. Jo crec que ens hem pensat, ens hem mirat massa el melic amb el tema de la Masia, i si bé és cert que tenim una Masia i una cantera formidable, si bé és cert que els últims anys l'hem deixat de cuidar com l'estàvem cuidant, i jo crec que no n'hi ha un model de cantera com el que teníem, i jo crec que hem pecat de prepotents i que no s'ha fet les coses bé. Si bé és cert que no m'agraden moltes de les coses que estan passant, l'altre dia m'explicaven que havien fet un article, no sé exactament qui, que comparava el número d'inspeccions fiscals que n'hi havia a Catalunya amb les que n'hi havia a Espanya, i era un número escandalós. Però, reitero, si tu fas bé les coses pots tenir totes les mans negres que vulguis que no t'enxamparan. Jo crec que el Barça ha fet malament les coses amb el tema d'Hisenda, amb el tema de la Masia, i crec que amb altres coses. Veig massa el Barça pels jutjats i tot no és fruit de les mans negres. Estic segur que si haguessin fet bé les coses, les mans negres no tindrien cap sentit. Doncs nosaltres pensem que les relacions amb la FIFA han de ser exquisites, ja ho he dit, i quan guanyem, quan arribem a dirigir el club, el primer que farem és posar-nos a parlar amb la FIFA i explicar-los el nostre projecte i acotar al club que té que seguir una normativa. La normativa és clara, la normativa té que ser per tothom igual, i el que sí que espero que tothom que s'hagi saltat la normativa, tots els clubs que s'hagin saltat la normativa, siguin igual de durs que han estat amb el Barça.